l'espai gastronòmic de la Fira de Sant Isidre s'ha estrenat amb la xerrada del pagès Josep Pàmies sobre les plantes que ens envolten i l'ús que en podem fer. L'estèvia, la farigola o la marihuana són algunes de les alternatives que ha plantejat els fàrmacs tradicionals. Durant els propers dies, l'espai gastronòmic oferirà una jam session culinària, diversos show cookings i els ja coneguts tas de gintònics o concurs de llioli. Podeu consultar les activitats que s'hi desenvolupen al web viladecans.cat.